la temporada. Que estic gravant, veritat? Sí, sí, estàs gravant. Ja baix està. Era espai de perd. Benvinguts al primer festival de bandes de tambors i cornetes organitzat per la Junta Local de Confraries de Setmana Santa i patrocinat per el molt il·lustre Ajuntament de la ciutat, amb la col·laboració de la Regidoria de Turisme. Aquest festival és un mes dels actes que està organitzant la Junta Local de Confraries amb motiu de la commemoració del 25è aniversari de la seva fundació. En primer lloc, actuarà la banda de la Confraria del Crist de l'Alcúdia, baix la direcció del jefe de banda, Santi Martínez, interpretant la marxa de l'Alcúdia i la marxa del Crist. Estaven allà gravant.
festival. Gràcies. I ara tot van a tocar allà al mig del final, saps? Sí. La van tocar a Xunga. No, tota la Se prepara per a fer